Soc Júlia Martí Vallbona. Vaig néixer a València a l'11 de maig de 1951. El dia 20 de novembre, quan va morir el dictador Francisco Franco, el 20 de novembre tenia 24 anys. Era militant de la Lliga Comunista Revolucionària i vaig lluitar contra la dictadura i per les llibertats democràtiques. Em van detenir una vegada, em van detenir a Barcelona, convocant a les mobilitzacions i a la manifestació del 1er de maig, el dia 28 d'abril de 1971, quan em van detenir i em van portar a Via Laietana. Vaig entrar sola, vaig estar 3 dies sola i després vaig passar molta, molta por. I després em van enviar al jutjat de guàrdia i em van decretar presó. I vaig anar a la presó de Trinitat Vella. Vaig estar uns 15 dies i d'allà vaig passar al Tribunal d'Ordre Públic. El Tribunal d'Ordre Públic, el TOP, era un tribunal que després ara és l'Audiència Nacional i que els seus jutges són els hereus dels jutges d'aquella època i que estan repartint la no justícia del TOP. Em van acusar de propaganda il·legal. Em demanaven 2 anys i 1 mes de presó i em van caure 6 mesos i 2 dies, amb la qual cosa no vaig entrar a presó. Em acusaven d'un delicte que en democràcia és un dret.